Cròniques de misteris. Un espai de reportatge d'investigació in situ sobre el terreny que oferim als seguidors, als amants, als interessats en el món del misteri, d'aquest món desconegut que ens envolta però que existeix i que té lloc a casa nostra. Aquests reportatges estan fets per una reportera anomenada Teresa Porqueras, que porta també una pàgina web anomenada Hablemos de Misterio i que col·labora amb el nostre programa. Bona nit, Teresa. Hola, bona nit, Sebastià. A veure, què ens portes aquesta setmana? Bueno, aquesta setmana us porto un reportatge que es diu Les veus de la guerra i tracta sobre Corbera. S'ha parlat molt de Belchite i la vessant paranormal de Belchite, però molta gent oblida que Corbera és algo més que un poble massacrat per la guerra. Hi ha una quantitat de fenomenologia paranormal en aquell poble que és el gran desconegut. Bé, hem de dir que la batalla de l'Ebre va ser la batalla més important de la història de la Guerra Civil Espanyola. La batalla de l'Ebre va durar més de tres mesos i pico, 115 dies, sí. I que va anar, podríem dir, des de Miravet, que és Terra Alta, fins a Tortosa, que ja és el Baix Ebre. Va córrer tanta sang, que podríem dir, metafòricament parlant, que el riu Ebre, les aigües del riu Ebre, baixaven vermelles de sang. Això és el que ens mostraràs avui, Teresa? Sí, us mostraré. Vam anar a investigar in situ el lloc i volíem comprovar si era veritat que en un lloc marcat per la guerra, pel sofriment, per la mort, és possible que els fenòmens paranormals s'hi donin amb una importància bastant important. Us ha costat molt gravar aquest reportatge? No ha costat, simplement... Bueno, ha costat històricament recabar tota la informació, però una vegada t'hi fiques surt perfectament, perquè és un poble que en el moment que comences t'atrapa la història i els fenòmens venen sols. Aquí tens la teva càmera. Digue'ls als espectadors per què han d'estar atents a la pantalla. Bueno, heu d'estar atents a la pantalla perquè les psicofonies que veureu són impressionants. Jo penso que és la primera vegada que escoltarem els sons de la guerra, és la primera vegada que veurem un tu a tu amb el passat i des d'aquí us invito a veure-ho. Molt bé, el que ha dit la Teresa té tota la raó, ella parla en propietat. Per tant, comencem, esteu atents. Les emblemàtiques ruïnes del poble fantasma de Corbera d'Ebre són el millor testimoni de la barbària humana produïda durant la Guerra Civil Espanyola. Aquest poble, juntament amb totes les terres que toquen el riu Ebre, des de Mequinensa a Tortosa, són l'escenari bèl·lic de la batalla més gran i més llarga que s'ha viscut mai a Espanya, la Batalla de l'Ebre. La batalla de l'Ebre és la batalla més important de la Guerra Civil Espanyola, la més gran, on s'hi empenyen més mitjans. De fet, és la batalla més important de tota la història d'Espanya, de la península ibèrica. Mai hi ha hagut una batalla tan gran com aquesta, amb tants centenars de mils d'homes, tan llarga, tan sagnant, tan animal com aquesta. I, a més, Corbera d'Ebre, concretament, és un dels punts focals, és un pivot el que va girant la batalla de l'Ebre, però clar, Corbera és que està al mig de les serres, està al mig de totes les bandes, i més rep de totes bandes, clar, rep d'uns i dels altres. Corbera d'Ebre i les terres del seu voltant van viure la mort de milers de persones. En un costat hi havia els revoltats, els anomenats nacionals, que lluitaven contra el govern legalment establert, i a l'altre costat hi havia els fidels a la República. Tampoc no se sap exactament quants morts hi ha aquí.
Aquí es calcula que, no sé, podria haver-hi 100.000 baixes. Baixes. Baixes inclou morts, ferits, desapareguts, presoners... Això. Segurament la República té uns 40.000 morts i els nacionals uns 30.000. O sigui que no és, tampoc, en cap cas és un passeig militar dels nacionals. Aquí perden moltíssims homes i, a més, sense necessitat. És una batalla absurda, la batalla de l'Ebre. A la tarda del dia 25, com que aquí estaven els comandaments republicans, a migdia arribaven aquí, a les 8, davant de Gandesa, ja van començar a bombardejar. I va ser diàriament, fins al 3 i 4 de setembre, la Legió Còndor va estar bombardejant. Aquí de fora hi ha una espècie de flama permanent, que diem, perquè pel voltant els pobles diuen que sempre està fumejant Corberà. El paisatge durant i després de la batalla va ser desolador. Hi ha zones apartades on durant 3 o 4 mesos no es va poder passar de la peste que feia allò, de la peste cadàver que feia allò. Quan era petit, quan se moria un altre, per ahí 2 o 3 nits no podia dormir. I vaig arribar un moment de que veure un mort era igual que veure una pedra. N'hi havia tants. En ple mes de juliol i d'agost, a 35-40 graus, sense aigua, mils de cadàvers per aquí podrint-se, al sol. Això era espantós, espantós. A gent que havia cavalls i gent que havia pàndols, els donaven unes bossetes amb naftalina, amb boles de naftalina, per insensibilitzar els nervis olfatius. I amb tant de sofriment, ens preguntem si, en un lloc com aquest, és possible que es pugui produir manifestació de fenòmens paranormals. O sigui, aquí ha de ser fàcil fer una psicofonia, si existeix aquest fenomen. I perquè, clar, aquí va morir moltíssima gent, a més, moltíssima gent de forma dramàtica. No van tindre temps de dir adéu. Yo estoy convencido de que este pueblo está marcado, yo no sé si llamarle por la desgracia, pero sí por un cúmulo de situaciones y de sucesos, sobre todo trágicos, y si hacemos caso de la teoría de las impregnaciones, por descontado estaríamos en un lugar marcado por el misterio, idóneo para que se den toda esta fenomenología paranormal, ¿no? La teoría de las impregnaciones y las infestaciones lo que nos viene es a dar esa posibilidad de que, de alguna manera, nuestras emociones, los sucesos que se han vivido con una especial emotividad, de alguna manera quedan registrados en algún lugar del espacio-tiempo, en alguna dimensión que nosotros pues, no podemos captar con nuestros sentidos comunes, pero no por ello deja de ser irreal o de no existir, ¿no? Ho volem experimentar per nosaltres mateixos i ens proposem fer, in situ, una experimentació psicofònica. Preparem el nostre equip i ens disposem a gravar per veure si és possible enregistrar alguna veu intel·ligent d'índole paranormal. El lloc elegit per portar a terme l'experimentació són les antigues trinxeres on estava situat l'alt comandament de les tropes republicanes, recentment obertes. Ens situem on es creu que s'ubicava el centre de comunicacions militars. Fran Recio, expert en psicofonies, ens ajudarà a portar a terme l'experimentació. I per fer-ho, comptem amb una gravadora de bobina oberta, dues gravadores digitals i dues càmeres de vídeo que enregistraran tot el que pugui succeir. A la meitat de l'experimentació, el nostre col·laborador es troba malament i, de sobte, la nostra reportera se sent envaïda per una estranya esgarrifança. Diuen que quan et trobes amb el desconegut, poden produir-se estranyes situacions. La achaco que me haya sentado mal la comida, pero me extraña. No, he salido ahí mejor, ¿eh? Las psicofonías no triguen a aparecer. Aquí pasa algo. ¿Estás lejos? En un moment determinat, demanem que, si hi ha alguna entitat, es manifesti. Per sorpresa nostra, es manifesta una veu que pronuncia el nom de la reportera. Tira una piedra. Sembla que hem contactat amb alguna cosa o alguna entitat desconeguda,
Però la psicofonia que més ens impressiona no és cap veu, sinó una sonoritat molt especial que ens recorda un missatge en codi morse. Després de contactar amb diversos coneixedors del codi morse, així ens ho confirmen. És un missatge fet en morse i amb l'enregistrament d'aquest petit fragment, els consultats poden esbrinar-ne el significat. Potser diu en castellà la paraula ahí, o potser és un missatge incomplet que sembla una crida d'auxili, un SOS. Tenim més enregistraments, però, com que volem ser rigorosos, els descartem perquè són inintel·ligibles o bé perquè tenen una possible explicació racional. Ens fa la sensació que hi ha alguna entitat que respon a les nostres preguntes. ¿Y dónde estáis enterrados? Quan els membres de l'equip ho comenten entre ells, de sobte, una veu s'acopla a la conversa. Como de mal rollo. A continuació, les càmeres capten l'aparició d'un petit orbe o una petita esfera de llum que apareix lliscant per les cames de la nostra reportera. És increïble, però tot apunta que ens hem connectat amb una altra possible realitat. Però la millor aportació psicofònica i la més clara, per sorpresa nostra, no es produeix en aquest lloc. Quan muntàvem aquest reportatge, va aparèixer una veu claríssima, una psicofonia catalogada com a classe A, que es va incloure inesperadament a la gravació mentre fèiem una entrevista a l'església. En alguna dimensión podríamos decir, entre comillas, que nosotros con nuestros sentidos comunes pues no somos capaces o no podemos atraer, no podemos captar. No vais más. Ens considerem uns privilegiats. El poble vell de Corbera d'Ebre ens ha permès accedir a alguns dels seus secrets d'altres dimensions. I mentre reflexionem amb tot el que hem viscut, ens ve a la memòria la frase d'un testimoni supervivent del conflicte que ara té sentit per nosaltres. Això no es pot borrar. Jo només sempre he demanat el mateix. Només voldria una cosa, que no em veigués ningú cap més. Què us ha semblat? A què és impressionant? Segurament no ho sabíeu, la majoria. Però és impressionant el que ha passat aquí a casa nostra i ha deixat aquesta petjada psíquica, aquesta infestació d'uns fets tràgics que van produir-se a casa nostra a la primera meitat del segle XX. Gràcies a Teresa Porqueras i al seu equip de reporters. Gràcies. Els seguidors que vulguin continuar amb el tema i altres reportatges teus, digues-hi als espectadors. Si voleu seguir-nos, tenim una pàgina web que es diu hablemosdemisterio.com, on hem penjat totes les nostres investigacions i simplement des d'aquí m'agradaria que ens visitéssiu i es fiquéssiu els vostres comentaris. Gràcies, Teresa, i sempre endavant. Gràcies.